passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Atenció, atenció! Notícia d'última hora. Què passa, gent del submón? Els creadors de l'Autòmata catalanista aplega l'albarxina sexual. L'Ajuntament de València ha donat via lliure a l'exposició d'una gran albarxina que forma part de la campanya publicitària de la sèrie de Netflix Sex Education, una comèdia d'educació sexual com a fil argumental. La gran figura exposta a la plaça de l'Ajuntament del Cap i Casal pretén ser una representació dels genitals masculins i no és l'única. Junta d'ella també s'expon una enorme bresquilla que representa els genitals femenins. En la plaça Pinazo, les opinions són variades i no han tardat en aparèixer. Des de l'Ajuntament de València recalquen que estan a favor de la promoció de l'educació sexual, al contrari que altres ajuntaments, com el de Madrid, que ha hagut de retirar la pancarta publicitària de la sèrie, en la que deia «Querràs tragar-te-la entera». Diversos col·lectius valencians promotors de l'Horta de València l'han vist positivament per també fomentar els productes de l'Horta i han fet diverses bromes sexuals sobre quedar per a veure Netflix. Esta campanya també resulta molt semblant a la que fa uns dies realitzava l'associació Plataforma per la Llengua l'ONG del Català, en la que exponia una gran tomata per al foment de la llengua catalana en València. Durant una celebració en favor de l'Horta Valenciana i moltes opinions no han evitat relacionar-les. L'Ajuntament de València també ha sigut el promotor d'altres obres en temàtica sexual, com les escultures d'Antoni Miró, els postres en el port de València, que també causaren polèmica. Des d'este noticiari recolzem l'educació sexual i la normalització de la sexualitat i esperen que no se confonguin campanyes per a la posició d'una llengua, el català, en campanyes de promoció de productes valencians o sèries de Netflix. Bé, i sense ser notícies d'última hora, no t'oblidis de donar-li un like, subscriure't i activar la campaneta de notificacions per estar atent a totes les notícies d'última hora i seguir-nos en totes les nostres redes socials. Però, sobretot, No te baixes del submón!